anar a acariciar-lo, no? Vale, doncs vinga, va. Acosta-la, mira, la foto la fa. Una nena i hi ha un gat, li fa una mossegada i li acaricia i es fan amics. Pues la meva història va de ballar i els dos nens es posen a ballar. De saltar corda, que els nens la feien saltar. El col·legi que s'havia tropeçat amb una pedra. La meva nena s'ha xocat amb una conxa i la meva nena està caminant i el patia a la mà. Volava, tenien núvols de colors, hem anat per l'espai, es va passar molt bé. Que estava a la platja, que saltava les pedres. A Barcelona, que està trist, a ver sol. Però després s'ha posat content. Per què s'ha posat content? Perquè hi havia els altres amics. El gran tira la màgia, el petit es converteix en una cara molt gran. Un nen que no sabia tornar a casa i un noi l'acompanyava cap a casa. Un nen i una nena estan jugant al parc i de sota hi ha un cargol que han jugat amb ells i se'n van. Doncs que hi ha un nen i llavors veu una caracola, treu el cap i... Era un noi que va agafar el casquet volador del Doraemon i se'n va volar pel cel. Que les pedres estan parlant i les pedres dient hola, em dic Pepe, em dic Joan, em dic Laura, perquè hi havia la Conxa que era la nena i ja està. Va d'un nen que es troba una serp. Se'n va corrent, se li cauen les crispetes, no veu una pedra, ensopega i cau a terra i la serp se'n va al seu cap. Había un niño y una almeja y la almeja quería comerse el agua, entonces venía un superhéroe a salvarlo. La sabía tocando la guitarra. Un senyor que està al col·le trapussa amb una pedra i es torna a ficar de peus. Que s'ha canviat la imatge que havia. Canviar tot. Canviar les cares. El patinet i això han anat a tot ràpid. Sí, també saltava. De que es un niño. Va una lluvia mágica, cuando le cae una piedra encima, va cambiando. Que un niño se ha ido al sur. Los cantores. És que un nen anava amb un patinet per al parc i hi havia molt de baix i va fer la tombarella i va caure de cul. Ha anat amb un esquell, que ha saltat amb una pedra. I hi havia uns nens petits que es movien. Que un noi estava rascant i estava tocant la guitarra i estava lluitant. Pensava que s'havia mort. Estava guanyant, a punt de guanyar, i s'havia mort. Molt bé, moltes gràcies, Marc.